Hola, què tal? Soc Mireia Tortosa del grup de música Tendur. Em dirigisc a vosaltres per a convidar-vos a que vos agermaneu al projecte, al periòdic La Veu del País Valencià, perquè és un periòdic, bàsicament perquè és un periòdic independent que se sustenta a través de les persones que s'agermanen. Jo m'acabé d'agermanar perquè considere que la premsa lliure és algo molt necessari en este país, sobretot quan es tracta de fer periodisme d'investigació o inclús les notícies que se donen, no? Que siguen dintre de la màxima llibertat i que no estiga coartada per empreses o interessos mercantilistes. Així és que la millor manera d'aconseguir-ho a dia d'avui és a través del mecenatge, i això és el que està demanant el diari La Veu, i jo vos convidé a que ho feu. Així que vos deixaré així baix o així dalt, en funció de si és Instagram o Facebook, la informació de on haveu d'agermanar-vos per si esteu interessades, i sense més, això era. Adeu.